Les infermeres d'atenció primària activem la salut amb l'activitat física. Anem a caminar, millorem el dolor i tot a través de l'activitat física. Participem en un programa sobre prevenció de fractures osteoperiòtiques i també prevenció del risc de fractura. Jo sóc infermera pediàtrica. Treballo a la consulta de l'àrea bàsica i també anem a les escoles de primària i als instituts. Jo com a infermera també elaborem la consulta d'acollida i d'atenció a l'immigrant. Jo com a infermera d'adults, a part de fer les visites del malalt crònic, també faig recerca en atenció comunitària.